La vida moderna ens enfronta a decisions importants. El coneixement i la informació són imprescindibles. Les respostes són transcendents. Què està bé? Què està malament? Què és correcte? Què és incorrecte? Quin és el criteri per donar una bona resposta? Moral, ètica, principis, sentiments, emocions... Té la filosofia resposta als nostres interrogants? Reflexionar ens pot ajudar a trobar respostes, perquè encertar és vital. Hola, què tal? Benvinguts. Estem una altra vegada amb en José López per intentar transitar pels camins de l'ètica, la moral, la filosofia i tot aquest pensament occidental que ens ha envoltat al llarg dels últims segles. El dia passat ens vam quedar amb una pregunta en l'aire al voltant de Luther i de Maquiavel. La llibertat individual és més important que el bé comú? El bé comú té que estar pel damunt de la llibertat individual? Que eren els pensaments que més o menys estaven manejant Luther i Maquiavel. I aquesta pregunta ens va quedar en l'aire i d'alguna manera volíem contestar-la. Així que, què tal, José? Hola, Jordi. Content de nou de poder compartir amb vosaltres aquest tipus de dilemes ètics. Doncs el José ha vingut avui no a respondre aquesta pregunta, sinó a intentar donar-nos una mica de llum, perquè això de la filosofia ja sabem que és molt complicat. La moral, d'alguna mena, o la reflexió ètica entorn a la moral, no és un teorema. No és un teorema que es pot deduir, no són dos i dos són quatre, sinó que l'únic que ens presenta és opcions per fer un camí a la vida. Per fer un camí el més feliç possible a la vida, perquè si no, la vida careix de sentit. Aleshores, moltes vegades en aquests dilemes s'ha de contraposar. S'ha de contraposar el bé propi i el bé de tots. I aquí és fer un càlcul intel·ligent, no? del principi que ens guia, però no hem de deixar de mirar tampoc les conseqüències que es poden derivar d'aquest principi. I s'ha de tenir en compte, una mica en termes ètics, tant l'utilitarisme com el deontologisme. L'ètica del deure, però també l'ètica de la finalitat, de les conseqüències. I el sentit comú que tenim els humans, ben entrenat en conceptes ètics, ens pot fer un camí moral més transitable. A mi no m'agraden els extrems de me posiciono en un cantó o en un altre. Jo crec que tothom, a vegades, prioritzem des d'un egoisme racional intel·ligent el nostre bé, des de la nostra consciència, sense ser incoherents amb els nostres principis, però no deixem, com diria Aristòtel, de fer un càlcul intel·ligent de la jugada, perquè són éssers pensants. Aleshores, també l'utilitarisme de buscar el màxim de plaer, que ja entrarem en l'utilitarisme més endavant, val la pena tenir-lo en consideració. Per tant, l'ètica, al final, és una reflexió sobre la prudència, sobre el bé, sobre la felicitat, sobre l'estimació, i fulleixo d'aquests dilemes tan complicats. O sigui que tampoc tens una resposta, no? Depenent de com està la cosa, i cap a un gotó, cap a un cantó o cap a un altre. Certament és un problema, no sé si un problema, almenys un plantejament difícil de resoldre, perquè tothom tenim tendència, com has dit, a buscar l'utilitarisme, el pragmatisme propi i què és el que em va bé a mi, és el més important. I el que li va bé a l'altre poder no és tan important, però si tinc en compte el que li va bé a l'altre, el que em va bé a mi, que seria aquest sentit comú, llavors poder tinc que sacrificar una mica les meves... els meus guanys, és la meva llibertat. És el que es diu ètica situacional, no? Que a vegades l'ètica situacional, pues, d'alguna mena, té en compte aquella persona, aquella situació, aquelles circumstàncies, no? que en la que es troba aquell ésser humà, aquell subjecte ètic, no?
I bueno, i aleshores és en funció d'això que s'adopten uns principis buscant unes conseqüències, no?, favorables. Hi ha un cas paradigmàtic, posar aquest problema és una interrupció, un lapsus entre parlar de pensadors, no?, i una mica la idea clau de cada pensador, però que no sé si en programes anteriors a lo millor ho he comentat, però per a mi és paradigmàtic, per a mi des del punt de vista filosòfic, no tan sol com a creient, sinó com a pensador, en descobreixo el cervell, no?, perquè ja un suma anys i cabell té poc, no?, però el cervell davant de Jesucrist, quan en una ètica situacional salva l'ètica del deure, per tant, no renuncia als seus principis de no mataràs, que és innegable per ell, qüestiona l'ètica d'un còdic, per tant, a més, busca bones conseqüències, és utilitarista, busca el major bé possible per a la societat. I quina és aquesta situació? Quan li porten, segons la seva cultura, i segons la llei, el codi moral de l'època, el segle I, en la Palestina, sota l'imperi romà, una dona que l'han agafada infraganti adulterant. Per tant, segons el codi, ha de morir. L'han d'apedrejar. Si Jesús qüestiona aquesta llei, es fa enemic religiós i polític del Sanedrí i de Moisès, de la càtedra de Moisès. Però si Jesús... De tota la llei jueva. Però és correcte. Però i de tota la tradició i de tot el pes històric. I de tota l'estructura, d'alguna manera, religiosa i política, que estava barrejada en aquell moment. D'acord? Aleshores, Jesús què fa? Mira l'ésser humà. Mira la persona víctima d'una situació. I des de l'ètica situacional vol salvar la persona, perquè ja ha vingut a salvar, no a condenar. I ha vingut a restablir la dignitat de l'ésser humà, no enfonsar-lo en la misèria, no a criticar-lo, sinó a estimar-lo, a abraçar-lo. Aleshores, salva el deure perquè diu, bueno, si vosaltres us moveu per aquest deure social que és tan important de salvar matrimonis i que això no es trenquin les famílies, ja podeu apedrejar a la víctima. Però primer, us heu d'analitzar vosaltres mateixos. A veure si esteu a l'alçada del principi que vosaltres dieu. I, per tant, abandonen l'ètica del deure, que és una ètica moltes vegades cega. No oblidem que els nazis, quan sacrificaven jueus, deien que, clar, que alguna cosa dintre d'ells, algun sentiment moral, que això ja la il·lustració britànica, després parlàvem de Hume i d'aquest sentiment, no?, de l'emotivisme, se'ls trencava. Però no podien cedir, perquè era debilitat aquest sentiment de compassió. Però Jesús ennobleix en l'esfera pública, sense trepitjar el deure, el sentiment de compassió cap a la persona humana, cap a la víctima. I al mateix temps, quan l'allibera de l'apedrejament, per tant, des del punt de vista utilitarista, no fa mal a ningú, salva una persona i dona un exemple per a societats futures que es diran cristianes, està fent un gran bé des del punt de vista del càlcul dels plaers. Sí? O sigui, I al mateix temps li diu, mira, no menyspreis el deure social. Vigila, no caiguis en una altra situació semblant i no estigui jo per ajudar-te. No menyspreis aquells que pensen així. I fes un càlcul intel·ligent de la jugada. Pensa en les conseqüències. Pensa que tu eres l'última conseqüència per la que jo estic aquí. Com si no hagués cap altre humà. Però aquesta mentalitat de Jesús és més, per mi, sublim, perquè davant d'un dilema A o B, ell el resol creant un camí nou, un camí de síntesi, a la manera hegeliana.
Per això diu que ell és el camí, la veritat, la vida i la llibertat. Però per això s'ha de ser molt intel·ligent, eh? I molt compassiu. Dedueixo de tot això que dius que al fi i al cap la filosofia també són matemàtiques, és una conta. Què és el que resulta més convenient amb aquesta situació, amb aquestes persones implicades amb aquesta situació? No és allò de dir això és així o això és aixà. I si és així, perden o guanyen, i si és aixà, perden o guanyen, sinó que es té que fer un càlcul constant, ètic, moral... Maquiavel, per exemple, col·locava les regles morals en l'estructura d'estat. Que això és el que vam veure en el programa passat. Hobbes, d'alguna mena, dirà... Filòsof dirà del Hobbes? Segle, Thomas Hobbes. Què dirà Hobbes? No s'ho perdin. Al proper programa ens fiquem amb aquest personatge interessant també dins de la història filosòfica. Gràcies, José, per acompanyar-nos avui amb aquest passeig dins de la moral i de la filosofia de l'ètica. Bueno, un programa diferent, una mica més anàrquic, no? Més fora una mica de... No, no, que va, que va. Del temps històric que venim però transitant, però el dilema està aquí. Això és com un museu. Aquí. De tant en tant tenim que parar-nos a veure una obra i detindre'ns, eh? No és anar corrents. Ens anem. Tornem al proper dia. Gràcies a tots vostès. Els he parlat, els he arribat amb molt de gust. Els espero. El proper dia seguirem veient els interrogants que ens presenta la vida i la història per trobar respostes a les nostres preguntes. Els hi esperem.